pogut veure tot el recorregut de la carretera nacional 340 entre Alcanar i Molins de Rei, tot ple per la via catalana, només un petit tram a la zona de Miami Platja, al Baix Camp, on no hi havia gaire participants, però la resta, tot el enganxat, tio. un ambient molt festiu. Veu aquí? Una passada de gent. Hi ha visites de peatge, les visites de peatge de 132, els bancs de 92 a les vies de la via catalana, les multes més petites que van a parar a la Nacional 2, que a la Nacional 340. Les unitats de trànsit recomanen sobretot anar a peu o en transport públic, sobretot en metro. Vinga, Trabucaire, dispara ja. Vinga, cap allà. Això peta les orelles. Els colors, pobret.